Benvinguts a la presentació del pràcticum que estic realitzant a l'Institut UIR de Tarragona, el qual té la seva seu central en el carrer Fèlix Ferrer número 34 d'aquí de Tarragona. I per altra banda hem de destacar que aquest institut es troba encapçalat per l'Àngels Moltó, la qual és la coordinadora general del centre, i que compta també amb un ampli ventall de professionals relacionats amb l'àmbit de la sanitat, on destaca majoritàriament un equip de psicoanalistes. El pràcticum l'he estat realitzant a banda de la seu central en diverses seus annexes, que pràcticament es componen dels despatxos privats de les psicoanalistes on passen normalment consulta. El pràcticum el podríem dividir en diverses tasques. Per una banda, en el seminari de lectura que realitzo els dimarts de 8 a 9, realitzem una lectura detallada sobre diversos capítols de l'obra literària de Freud. Com també una altra de les tasques que realitzo els dimarts de 8 a 9 de la tarda és el seminari de presentació de casos clínics, on diverses analistes del centre ens han presentat casos tractats per elles directament mitjançant la teràpia psicoanalítica. Per altra banda, els dissabtes assisteixo a classes magistrals de 10 del matí a 2 de la tarda, les quals es podrien dividir en dues parts. Per una banda, de 10 a 12 del migdia, la tutora del pràcticum realitza una sèrie de classes on repassa la teoria psicoanalítica basant-se bàsicament en l'obra literària de Jacques Lacan. Per altra banda, en la segona part d'aquestes classes, de 12 a 2 de la tarda, he realitzat diverses tasques, com poden ser la visió de pel·lícules relacionades amb l'obra de Freud, per exemple, La passió secreta o El mètode prohibit. I una altra de les tasques que he realitzat és un repàs sobre la història de la psiquiatria clàssica tant a nivell europeu com espanyol. En el seminari de lectura hem llegit detingudament capítols com per exemple els referits als símptomes, que no hem d'oblidar que és una manifestació de l'inconscient, així com també un dels casos tractats per Freud sobre un cas d'histèria, com és el cas Caterina, i seguint les manifestacions de l'inconscient hem llegit el capítol titulat El treball del somni, on Freud relata detingudament la interpretació dels somnis mitjançant el mètode psicoanalític. Relacionat amb els somnis, també estem llegint actualment el capítol titulat El primer somni, del cas paradigmàtic de Freud sobre la histèria, com és el cas Dora. Perdó. A partir d'ara faré un breu comentari sobre el capítol referit als símptomes, on començaré, per exemple, en com Freud defineix els símptomes com el resultat de la forma substitutiva i gairebé irreconeixible en què una representació traumàtica és reprimida en l'inconscient i posteriorment és filtrada cap a la consciència de l'individu generant un patiment continu i impermanent que destaca per ser immune als atacs del jo per a sufocar-lo. Per altra banda, els símptomes com a manifestació de l'inconscient podríem destacar que la representació traumàtica és el resultat d'un conflicte originat entre el desig, un desig que l'afectat considera inconciliable amb el jo, ja sigui per diversos motius, o bé perquè les exigències ètiques del seu context no ho admeten, o també perquè és inconciliable
un tret identificatiu de la seva personalitat. Per altra banda, el restabliment dels símptomes mitjançant la teràpia psicoanalítica, segons Freud, s'estableix mitjançant primer la cancel·lació de les resistències en què l'individu utilitza inconscientment per a mantenir aquesta representació traumàtica en l'inconscient, i en el curs de l'anàlisi l'objectiu principal podríem dir que és la regressió des del símptoma fins a aquesta vivència traumàtica, que alhora cancela el conflicte originat en el primer moment en el passat. En el seminari de la presentació de casos clínics del dijous hem tractat diversos casos en el que s'han tractat majoritàriament la població que atén el centre, que podríem dir que són casos de neurosi de diverses classes, com poden ser l'obsessiva o la fòbica, entre altres, i on també en aquests casos les analistes han fet incís en com mitjançant l'anàlisi han detectat diverses manifestacions de l'inconscient, com poden ser lapsus o també una interpretació d'un somni o també, per altra banda, un símptoma. En aquests casos tractats per les analistes també hem pogut apreciar com utilitzen les diferents tècniques segons la teràpia psicoanalítica, com poden ser, per exemple, l'atenció flotant o també la transferència. Els dissabtes, en la primera part de les classes magistrals, com he dit anteriorment, hem fet un repàs de la teoria psicoanalítica mitjançant l'obra de Lacan, on podríem destacar conceptes com ara la significació del falo o el desig i la seva interpretació. També un dels altres conceptes que hem repassat és el de la pulsió, tractada originàriament per Freud i després revisada per Lacan. Dins de la segona part d'aquestes classes magistrals del dissabte, una de les tasques que hem fet, com he dit anteriorment, és un repàs sobre la història de la psiquiatria clàssica tant a nivell europeu com espanyol, i hem de destacar que té la seva relació amb la psicoanàlisi perquè la psicoanàlisi utilitza la nosografia de la psiquiatria clàssica, però amb la particularitat de que no atén a la sintomatologia com aquesta, sinó que es atén a les estructures dels trastorns. L'estudi de la psiquiatria clàssica a nivell europeu pràcticament es centra en el creixent interès pel psiquisme a diferents zones del continent, en les quals aquest estudi del psiquisme està condicionat pel context tant social com cultural en què es desenvolupa cada zona. Per altra banda, a nivell espanyol hem repassat la figura de Castilla del Pino, on es destaca aquest psiquiatre com el introductor de la psicoanàlisi a Espanya, però d'una manera una mica poc ortodoxa, ja que no atén a una reflexió sobre la teoria, sinó que en un intent de destacar-se dins del psiquisme a nivell espanyol, concep la psicoanàlisi condicionant-la a la mentalitat del país en aquell moment.
Per exemple, podríem destacar que obvia aspectes capdals de la psicoanàlisi, com és, per exemple, la sexualitat infantil. També hem de destacar que gràcies a això es considera que la psicoanàlisi des d'aquell moment té una sèrie de prejudicis que han arribat fins a nostres dies en aquest país. Ara parlaré una mica sobre aspectes més personals del practicum, i he de destacar que un dels aspectes en el que vull fer incís és que, donat que la teoria psicoanalítica no permet la presència de cap persona aliena en les sessions de teràpia, doncs no he pogut presenciar directament cap sessió de cap tractament. Això m'ha condicionat en aquest practicum, en què el contacte amb la teràpia psicoanalítica ha estat mitjançant les supervisions de professionals del centre, i per tant la coneixença de com els professionals duen a terme aquesta teràpia psicoanalítica i les tècniques que utilitzen ha estat mitjançant l'aclariment de dubtes, i també com aquestes han definit la seva tasca. Ara parlaré una mica sobre l'evolució durant el practicum en general, ja que he dut a terme tant el practicum 1 com el 2 en aquest centre, i voldria destacar que hi ha diferències substancials en les dues parts d'aquest practicum. Per exemple, en el practicum 1 ens vam dedicar més al repàs o a l'adquisició de coneixements sobre la teoria psicoanalítica, i en aquesta segona part del practicum doncs ens hem centrat més en l'aplicació d'aquesta teoria psicoanalítica als a casos concrets tractats per professionals. Una altra diferència entre els dos practicums és que el contacte amb els casos clínics, per exemple en la primera part, doncs es van desenvolupar mitjançant la lectura de l'obra, sobretot de Freud, com pot ser el Kasia Reber. I per altra banda, en aquesta segona part del practicum, doncs he pogut mantenir un contacte amb com els psicoanalistes apliquen tractaments directament a persones reals. A partir d'ara faré un incís en l'estil de tutorització del centre, on he de destacar primerament que m'he sentit molt recolzat pels tutors del centre, tant en l'aclariment dels dubtes que he tingut com en tota una sèrie de neguits que m'han anat sorgint mitjançant la lectura dels capítols de la teoria. Per altra banda, també aquesta tutorització vull destacar que s'ha basat en la supervisió de les memòries que he anat presentant al llarg del practicum, on, per exemple, m'han recomanat aspectes que podria introduir en el redactat de les memòries, o, per exemple, la correcció de diversos, sobretot aspectes teòrics relacionats amb els utilitzats amb les memòries que pertanyen a la teoria bàsicament psicoanalítica. Com a avantatges d'aquest estil de tutorització, podria destacar que una altra vegada el recolzament que he sentit per part dels tutors, ja que ells són els primers a reconèixer que l'adquisició de coneixements de la teoria psicoanalítica doncs és bastant complicada.
Per altra banda, d'inconvenients sobre aquest estil de tutorització és que m'ha estat gairebé, bueno, m'ha estat realment impossible mantindre un contacte directe amb el que és la pràctica professional d'un psicoanalista, el qual m'hauria fet molta, molta il·lusió. Com a model d'aprenentatge he de destacar novament la no presencialitat durant aquest pràcticum en cap sessió impartida per un professional. I una mica com a contrapartida d'aquesta no presencialitat, he de destacar que he intentat mantindre una actitud proactiva de cara a l'assoliment dels objectius que m'havia proposat a l'inici d'aquesta segona part del pràcticum, que era conèixer en profunditat com un psicoanalista realitza la seva tasca a nivell professional, i coneixent quines són les tècniques i com s'adapta a les vicissituds de cada pacient. En la posada en pràctica dels coneixements adquirits en el grau, he de destacar que aquest pràcticum, donat que la teoria psicoanalítica és una dimensió totalment diferent a les assignatures que he anat cursant en el grau, doncs no tenen res a veure, i això ha propiciat una dificultat añadida a lo que és la posada en pràctica, no? Perquè he patit greus errors en l'intent d'intentar conciliar el que és l'aprenentatge al llarg de les assignatures del grau amb la teoria, amb els conceptes de la teoria psicoanalítica, que no tenen res a veure. També he de destacar que en aquesta segona part del pràcticum, doncs, al estar una mica més familiaritzat amb la teoria psicoanalítica, doncs he notat una evolució dins del meu coneixement de la vida professional d'un psicòleg. I gràcies per la vostra atenció, i desitjar-los un bon futur professional.